Comencem. Ara contestava, aprofito, no? Ara m'estaven preguntant pel xat del grup si això quedarà registrat. Sí, l'activitat quedarà registrada. Us recordo que és una activitat, és una formació que està emmarcada dins del nou programa d'escoles de bàsquet que ha impulsat aquest any la Federació Catalana de Bàsquet. És la segona xerrada que fem, està dentro del programa de formació continuada que estem oferint enguany. La primera xerrada la podeu trobar tant a la web, tant al YouTube del comitè tècnic, Tècnic TV, com al Moodle d'escoles de bàsquet. La pàgina que hem creat aquesta temporada, exclusiva per tota la gent que participa al programa d'escoles de bàsquet, i allà podeu trobar tant les formacions passades com la formació que farem avui, que realitzarem avui, d'acord? La formació que realitzarem avui va a càrrec del Joan Florit, que és entrenador ajudant de la selecció catalana masculina infantil i entrenador de l'infantil femení del bàsquet Almeda. Tot i això, ha estat molts anys treballant en base, treballant amb nens petits, a la categoria premini, i crec que el que ens pot aportar avui va molt en línia amb el que estem treballant, no? Que al final que és intentar apropar-vos a formacions i de qualitat al bàsquet base, no? A les primeres etapes de tot el nostre bàsquet català. Sí? La xerrada té com a títol l'aprendre jugant, i recull una mica el treball que ens va portar l'Alana Matas a la primera formació. I ell el que intentarà és contextualitzar dintre d'un marc teòric, no? d'un parc d'atraccions, tots els fonaments tècnics que considera bàsics a les primeres etapes, i bueno, ens explicarà una miqueta una manera atractiva de treballar-ho que pugui agradar als nostres nanos. Sense més, Joan, tot teu, qualsevol cosa. Podeu preguntar, podeu escriure el que vulgueu durant la xerrada al xat, però les preguntes les deixarem pel final, d'acord? Si teniu qualsevol cosa que voleu que pregunti jo al final de la xerrada, podeu escriure, i si no, vosaltres mateixos podreu fer les consultes pertinents un cop acabi el Joan. D'acord? Tot teu, Joan, endavant. Bones tardes a tots i totes. Primerament, moltes gràcies, Álvaro, per tot l'esforç que has dedicat a enganyar-me per poder fer tota aquesta xerrada. Després també agrair a la federació i res, sobretot amb molta il·lusió, que és el que sempre he intentat tenir des de que vaig començar a entrenar bàsquet, i a veure si podeu passar una estona entretinguda i tota la locura que he preparat, que espero que puguem arribar a tot i tocar un poc de tot, us serveixi amb el vostre dia a dia, que ho pugueu anar aplicant, que li pugueu donar voltes, que ho pugueu girar, etcètera, etcètera. Val? Esperem passar una bona estona. Intentaré ser el més breu possible dins de tot el que hem preparat. I res, deixeu preguntes, dubtes per escrit. Si hi ha alguna cosa en algun moment que algú necessita demanar-ho just en el moment que estem explicant algun fonament, etcètera, que ho pregunti i ho intentarem resoldre. Sí, i si no, ho deixem pel final, com ha dit l'Álvaro. Vale? Res, que ens hi fiquem i anem d'excursió un ratet. Passo a compartir pantalla a veure si tot funciona correcte. A veure. Vale, es veu bé? Tot bé, Joan. Tot bé? Perfecte. Vale. La meva proposta, i perquè tothom ho vegi, al final és crear d'una experiència que jo he pogut tenir amb escoles de bàsquet, tot i que moltes tasques de les que anireu veient, jo els he posat en pràctica amb altres categories, sí? I ho anirem xerrant, i si surt aquest tema ja el anirem comentant. La idea ha estat crear un parc d'atraccions on dins d'aquest parc d'atraccions hi ha diferents estacions que engloben cadascuna un fonament, i dins d'aquest fonament hi ha uns aspectes que veurem que jo penso o considero jo, vaja, el meu punt de vista, que són importants, i diferents tasques o exercicis o activitats que crec que són positives per poder treballar-ho. Vale? Volia començar la xerrada amb un petit vídeo, vale? D'una de les millors pel·lícules que jo he vist mai, sí? I us el poso
i el comentem 12 segons perquè veieu cap on vull encaminar tota aquesta xerrada i cap on crec que podem treballar amb els peques. Tom! Aston! Què ha venit a llenar a tots? ¿Qué ha dicho? Busca a alguien que hable alemán. Explica las reglas del campo. ¿Sabes alemán? No. Alles Herren, ich sage das nur einmal. Empieza el juego. Quien no haya llegado, ya no juega. Ihr seid nur aus einem einzigen Grund in dieses Lager transportiert worden. Se precisan 1000 puntos. El primer clasificado ganará un carro blindado nuevo. Um zu arbeiten. Menuda suerte. Jeder Versuch der Sabotage wird mit dem sofortigen Tode bestraft. Die Hinrichtungen finden auf dem Hof durch Schüsse in den Rückenstand. Cada día leeremos la clasificación por aquel altavoz de allí. Al último clasificado le colgaremos un cartel en el que dirá Asno, aquí, en la espalda. Ihr habt die Ehre, für unser großes deutsches Vaterland arbeiten zu dürfen und am Bau des Großdeutschen Reiches teilzunehmen. Nosotros estamos en el equipo de los supermalos que gritan sin cesar. Quien tenga miedo pierde puntos. Drei Grundregeln solltet ihr nie vergessen. Erstens, versuche nicht zu fliehen. Zweitens, folge jedem Befehl ohne Fragen. Drittens, jeder Versuch eines Aufstandes wird mit dem Tod durch Erhängen bestraft. Ist das klar? En tres casos se pierden todos los puntos. Los pierden, uno, los que empiezan a llorar. Dos, los que quieren ver a su mamá. Tres, los que tienen hambre y piden la merienda. ¡Nada de eso! Ihr solltet glücklich sein, hier arbeiten zu dürfen. Es wird niemandem etwas geschehen, der die Vorschriften befolgt. Es muy fácil perder puntos porque hay hambre. Yo mismo ayer perdí 40 puntos porque no pude aguantar y pedí un panecillo con mermelada. Gehorsamkeit ist alles. De albaricoque. Und noch etwas. Piel de fresa. Bei diesem Pfiff, alles raus auf den Hof, aber schnell. Nada de chucherías. Porque no os vamos a dar, nos las comemos todas nosotros. Antreten en zweier. Yo ayer me comí 20. Schweint. Me duele la barriga. Jeden Morgen. Pero estaban buenas. Ist Appell. Os lo aseguro. So, das wollte ich euch noch sagen. Dort hinten werdet ihr arbeiten. Ihr werdet die Dimension des Lagers leicht begreifen. Perdonad que me vaya enseguida, pero estamos jugando al escondite. Me voy corriendo o me tocará parar. Suposo que s'ha sentit més o menys bé. És un tall d'una pel·lícula que és La vida és bella, una de les millors pel·lícules que jo he vist. Sí? I ho volia introduir perquè al final crec que amb els nens hem de crear, tot i aquest entorn que tothom entén quin és, hem de crear el nostre joc, el nostre món, sí? Per fer-los a ells d'aquesta manera, sí? Per veure'ls així, que és jo... És el que em quedo d'aquesta pel·lícula, amb les cares dels nens, de felicitat, de sorpresa, de descobrir coses, de percebre màgia. Val? I a partir d'aquí, sí, us volia presentar això per començar a engegar amb aquest parc d'atraccions que ara us presento. Val, sí, aquí tenim una miqueta l'índex, sí, i anirem tocant tot per anar-ho veient. Val? Presentem. Val? Vam agafar la foto de PortAventura i cada lloc de PortAventura hi ha un fonament. Sí? Podem veure, per jo considero que les finalitzacions, el tir, el passe al bot i començar a inculcar coses de defensa, penso que és bàsic. Sí? I a partir d'aquí, doncs, bueno, presentar-vos aquest parc i explicar per què ho fem, com ho fem i quan ho podem fer. Val? Primer començo pel final. Quan? Al final, jo quan ho treballava amb peques a l'escola de bàsquet, potser cada 3 setmanes fèiem un parc d'atraccions per resumir, sí, coses que havíem treballat o fer un parc d'atraccions del bot o un parc d'atraccions del tir. Val? I ho anàvem encaixant per aquí. A partir de com? Dissenyant, que és el que intentarem ensenyar-vos, diferents estacions, diferents exercicis, tasques, experiències pels jugadors, que nosaltres també ens ajudin a poder crear segurament més tasques i més activitats. Val? Perquè
per lo que us deia del vídeo d'abans, perquè crec que és una manera de, i que després ho comentarem, d'enganxar i de tenir els nens desperts, amb il·lusió, sí? Amb aquells ulls brillosos que al final crec que fa que els hi pugui agradar tot el que els hi comencem a ensenyar a les primeres etapes. Val? A partir d'aquí, sí? Seguirem una mica, crec, i això ho anireu veient, és la creativitat, sí? És un punt per jo bàsic. Per ser creatiu, bueno, doncs has de... ara us posarem un vídeo perquè ho veieu, amb una història i comentar coses, però al final penso que es transmetre i generar il·lusió. ¿Vale? Sobre posar-te al món dels nens, donar-li voltes i pensar, sí? I sobretot em quedo amb una frase que un dia em va dir un entrenador amb bastanta experiència, que és generar-se inquietuds. Sí? Si som capaços de generar-nos inquietuds, segurament anirem a més i podrem proposar coses millors pels nostres jugadors. ¿Vale? Us poso un vídeo i ja passem directament al parc i a poder començar a veure coses, perquè penso que és un vídeo que resumeix molt bé una història de la creativitat i perquè hi puguem reflexionar un segon. Hi havia una vegada un nen que va començar a anar a l'escola. Ell era petit i l'escola molt gran. Un matí la mestra els hi va dir: "Avui farem un dibuix." "Que bé!" va pensar el nen petit. Li agradava dibuixar i ell podia fer de tot. Vaques, trens, pollastres, tigres, lleons, vaixells... Va treure llavors la seva caixa de llapis i va començar a dibuixar. Però la mestra va dir: "Ei, ei, espereu, que encara no és temps de començar. Encara no he dit que dibuixarem. Avui dibuixarem flors." "Que bé!" va pensar el nen. A ell li agradaven dibuixar flors de tots colors, tots tamanys. Llavors va començar a fer flors molt boniques, amb el seu llapis de color violeta, carbassa, blau. Però la mestra li va dir: "Jo us ensenyaré com es dibuixa una flor. Espereu un moment." I agafant el guix, va pintar una flor vermella amb una tija de color verd. La mestra va dir: "Ara podeu començar." El nen va mirar la flor que havia fet la mestra i la va comparar amb les que ella havia pintat. Li agradaven més les seves, però no va dir res. Va voltejar la fulla i va dibuixar una flor vermella amb una tija verda, tal com la mestra li havia indicat. Un altre dia, la mestra va dir: "Avui moldejarem plastilina." "Que bé!" va pensar el nen petit. Li agradava la plastilina i podia fer moltíssimes coses amb ella. Escurçons, homes de neu, ratolins, carros, camions... I va començar a estirar i pastar la seva bola de plastilina. Però la mestra va dir: "Espereu, encara no és temps de començar." "Ara," va dir la mestra, "farem un plat." "Que bé!" va pensar el nen petit. Li agradava modelar plats i va començar a fer-los de totes formes i grandàries. Llavors la mestra va dir: "Espereu, que jo us ensenyaré com es fa un plat." Llavors la mestra els va mostrar com podien fer un plat fons. "Ara ja podeu començar," va dir. El petit va mirar el plat que havia fet la mestra i després va mirar els que havia fet ell. Li agradaven més els seus, però una altra vegada no va dir res. Només va modelar una altra vegada la plastilina i va fer un plat fons, com el de la mestra. Molt ràpid, el petit va aprendre a esperar a que li diguessin què i com havia de treballar i a fer les coses iguals que la seva mestra i els seus companys. No va tornar a fer res ell sol. Va passar el temps i va succeir que el nen i la seva família es van mudar en una altra ciutat, on el petit havia d'anar a una altra escola. Aquella escola era més gran i no hi havia portes a l'exterior del seu saló. El primer dia de classe, la mestra els hi va dir: "Avui farem un dibuix." "Que bé!" va pensar el nen petit i va esperar fins que la mestra li digués què calia fer. Però ella no va dir res. Només caminava pel saló, mirant el que feien els nens.
Quan va arribar al seu costat, li va dir: «No vols fer un dibuix?» «Sí», va contestar el nen petit. «Però què cal fer?» «Pots fer el que tu vulguis», va dir la mestra. «Amb qualsevol color?» va preguntar el nen. «Sí, amb qualsevol color», li va respondre la mestra. «Si tots féssiu el mateix dibuix i féssiu els mateixos colors, com sabria jo el que ha fet cadascú?» El nen no va respondre res i, tot abaixant el cap, va dibuixar una flor vermella amb una tija verda. Vale, doncs reflexionem-hi, sí? Crec que aquest parc d'atraccions ens pot ajudar o pot ajudar els nostres jugadors i jugadores a que s'expressin, nosaltres a observar i a partir d'aquí deixar-los que ells vagin fent, sí? Que trobin el seu espai, els seus moments, les seves maneres, i al final els nens sempre ens sorprenen. Sí? Deixem que ho facin perquè crec que així podem treure'n més profit. Val? Passem ja directament a una coseta que jo considero molt important, que al final és el que ens donarà un parc d'atraccions, sí? De moltes estacions sobre un fonament determinat que ens permetrà jugar molt. Vale? Ens permetrà, i això són reflexions que jo m'he anat fent i he anat veient, que és que al final ens permet enganxar els nens, tenir-los imantats, i amb tot el que us plantejaré a nivell de cada fonament, penso que és interessant començar a tocar tecles que a la llarga són importants, per exemple, pel tir, o que són importants a l'hora de finalitzar, o que jo considero, en el meu punt de vista i amb el meu bàsquet, que són importants que les comencin a veure d'una manera o d'una altra, sent creatius o més marcat una miqueta per l'entrenador. Val? La idea aquesta de jugar molt, que el nostre joc sigui ric. Val? Doncs ja passem al parc, intentem veure aquesta una miqueta proposta pràctica amb els diferents fonaments. Val? Com monto jo un parc d'atraccions? Val? Jo, amb gent que he treballat, sempre posàvem, hi havia com uns tíquets, que era, m'ho invento, fer 10 vots amb la dreta i 10 vots amb l'esquerra per poder anar a la cua d'una estació. Vale? Pues, bueno, els nens i nenes compraven tíquets i a partir d'aquí podien anar a l'estació que ells consideressin o que més els agradés, o no podien repetir d'estació, o si el tíquet no el feien bé l'havien de tornar a comprar... I aquí mil i una idees que se us puguin acudir de generar tíquets, sí? Ja sigui inclús regalant alguna moneda i que l'hagin de deixar, històries que vosaltres vulgueu. Val? I a partir d'aquí, perdoneu. Vale. Tornem, ja hem parlat una miqueta d'aquestes quatre coses, hem vist el parc, sí? I si anem al parc, doncs bueno, anem a les estacions de tir, sí? Podríem muntar el nostre parc d'atraccions del tir i anem a veure una miqueta què considerem important del tir. Sí? Jo, vaja, el meu punt de vista, us intento aquí remarcar 6 punts que per jo són claus a l'hora de tirar, sí? Tant en aquest moment d'una manera o d'una altra com més endavant, que és el tema dels peus, que jo m'agrada explicar-ho com que són uns avions que viatgen d'un aeroport a un altre, tot el tema de continuïtat, que sigui un llançament suau, que sigui fluid, que sigui un sol moviment, tot el tema de la flexió i el punt d'inici, jo m'agrada explicar-ho com una granota o un cangur, perquè al final ells aprenen a començar a utilitzar les cames i treuen la bola potser de la panxa, no ho sé, la comencen a treure d'allà, ja veurem. Sí? Després el tema de caçar aquesta pilota amb les mans, val? Perquè... considero que és molt important tenir aquestes mans preparades i li posem el símil d'unes orelles, sí? Començar a fixar-se en quines coses pot fer la pilota quan tirem, començar a donar eines per veure com poden quedar les mans quan acabem el tir, sí? Que els hi posem, ostres, que et facin una foto i surtis superguapo quan acabes de tirar, o superguapa, vale? I perquè, o què busquem amb tot això, o que ens agradaria trobar? Doncs molt fàcil, que comencin a tenir situacions d'equilibri, que es trobin còmodes tirant, que sigui un viatge agradable, que aquesta pilota pugi i baixi, sí? que tinguin un cert ritme,
i que sempre puguin tenir aquestes mans preparades, val? Doncs a partir d'aquí, dins el parc d'atraccions, i anirem entrant bastant ràpid i si no podem entrar per tot no ho farem, val? Jo us he proposat, i aquestes històries després les podreu veure i navegar-hi vosaltres, perquè suposo que amb l'Àlvaro ho deixarem penjat el model de les escoles de bàsquet, val? Si jo entro dins els peus, doncs, bueno, us proposo tasques, fer unes portes de conos perquè jo comenci fora de la porta i quan acabi de tirar hagi entrat dintre la porta, fer-ho amb taques i cercles com si fossin... Jo estic fora de l'aeroport i viatjo quan acabo de llançar i de caure dintre l'aeroport, tirar sobre superfícies que em donin desequilibri o una certa incomoditat perquè, no sé, aquests totxos que veiem em fan col·locar els peus d'una manera més adequada i com si estiguessin esquiant. Bueno, i inventar-se històries que al final crec que ells, si tu montes una estació, un parc d'atraccions del tir i montes totes aquestes històries, doncs, bueno, vaig a la meva experiència, els nenes estan encantats. Sí? Dels que més li agraden, és, per suposat, és el trampolí, sí? que s'ho passen teta. Val? Després, perquè anem veient exemples, no sé, del punt d'inici, sí? O de flexió, doncs el mateix, sí? Saltar sobre el trampolí i tirar saltades d'un punt d'aeròbic, inventar-se mil i una autopassades i que després et serveixin per agafar aquesta pilota i iniciar el llançament amb tota la idea de granota i cangur. Fer malabars amb dues pilotes i després agafar-ne una i tirar diferents situacions d'equilibri, colpejar una bola una i una altra i agafar la que estàs colpejant per després tirar moltes històries, val? I que ens porten a jugar per mirar la pilota. Bueno, els jocs del mata-ocells, que es tira des de darrere el taulell i fer punteria perquè aquesta pilota bombegi dins dels cercles, exercicis amb triangles de conos, fer situacions de tir properes perquè ells vegin la importància de bombejar, tirar per sobre un material. Un altre que jo m'ha semblat brillant i que m'ha funcionat molt és tenir una cistella mini i una micro, o inclús una cistella gran i una mini d'aquestes que es poden moure i posar-la una sota l'altra i fer una cistella doble, veure la cara felicitat d'un nene o una nena quan fica una cistella doble és una passada. Sí? I proposar una estació amb diferents tirs, de cullera, d'esquena, de lo que vulgueu. Després, a nivell de continuïtat, sí, estar assegut sobre un fitball i a la de tres impulsar-se i tirar, rebotar sobre el que et fitball, jugar a tirar la pilota contra el terra. Per al tema de caçar mans, de tenir les mans preparades, picar-la contra el terra. Un altre que agrada molt és l'entrenador està amb un fitball, el nen et tira la bola, li piques i ell l'ha de caçar. Sí, també els agrada molt tirar-la contra el taulell. Mil històries. Aquest pot ser una miqueta més avançat, que a vegades, i és normal que en peques obrin molt els colzes, però si es fa estirar entre dues piques, potser ells ja passen més aquests colzes endavant, tot i que encara que ens tirin amb dues mans. Val? I al final, de foto, sí, doncs jo he jugat amb guants, he jugat amb posar-li monedes de pòquer, embolicar-li la mà amb cinta de paper, que tirin asseguts a una cistella petita. Bueno, mil històries de que els hi ajuda, penso, a complir, sí, una miqueta aquestes històries del tir. Vale? Seguim. Passem una miqueta aquí tot el que hem vist. I després podíem entrar ja, anar en el de les finalitzacions. Vale? I plantegem el mateix. Què ens interessa de les finalitzacions? Doncs el cop de canell, el genoll, anar amunt, utilitzar el taulell, fer-los entendre la importància. Com és d'important el tema dels recolzaments? Sí, la mà llunyana de la defensa. Sí, i què busquem? Doncs bueno, busquem que ens fem amics d'aquest taulell, aprendre a saltar, a velocitat en l'inici de les accions, jugar amb diferents ritmes, que hi hagi un bon tacte de pilota i l'equilibri a l'hora de finalitzar. Vale? A partir d'aquí,
més del mateix. Sí? Vaig al cop de canell, infinitat de pilotes a estació, on tenim diferents pilotes perquè puguin tirar. Tirar des de sobre d'una cadira. No passa res. Si cauen, s'aixecaran. Sí? Però situacions d'aquestes els hi ajuda amb tot el tema del cop de canell. Tema dels guants. Si tenim, que tots de bàsquet, crec que tots a l'habitació tenim una microcistella petita, doncs, bueno, penjar-les en algun lloc al pavelló i que puguin practicar amb això. Després, a nivell de la importància d'aixecar el genoll, si tenim qualsevol caixó, una escala d'aquestes d'educació física i que caiguin després equilibrats en la colxoneta, pujar sobre el banc i poder tirar. Després, el tema de que jo els hi faig veure d'anar-se'n amunt, que intentin volar, que intentin ser com un avió, bueno, entrades fent el segon pas amb el trampolí, sobre un caixó, sobre un estep, sí? Després caure sobre una colxoneta, penso que ajuda a que aquest detall comenci a aparèixer. Val? Després, a nivell d'utilitzar el taulell, a veure si vol entrar... A utilitzar el taulell, jo sempre utilitzava doncs, des de diferents superfícies intentar tirar el taulell, posar una taula. Alguna vegada havíem estat bastant bojos i ficar una cadira sobre una taula per tirar de més a prop, però bueno, aquí es necessita un cert control per aguantar la cadira. Bueno, que tinguem tot aquest material per intentar buscar aquest taulell a l'hora de finalitzar. Després, a nivell de recolzaments, doncs, bueno, tasques de ficar molts conos i que els hagin d'esquivar, des de sobre un banc, caure i jugar amb dos recolzaments, venir enrere i saltar un banc, venir enrere agafant la pilota d'algú, sí? En banc o sense. Un que és molt divertit, que us el poso aquí baix, que és tirar-los un pitbull i ells l'han d'esquivar a l'hora de finalitzar, recollir pilotes que et puguin tirar d'una diferent manera, perquè aquí d'una manera o una altra, pots enganyar-los o sense enganyar-los, ells ja comencen a treballar una cosa que més endavant crec que és important introduir, que és l'ús del pad zero. I en diferents situacions de tirar una pilota o una altra, doncs pot aparèixer això. Val? I per últim, exercicis que ens poden ajudar amb el tema de la mà llunyana de la defensa. Val? Que és anar amb parelles agafats d'una mà, sí? Jo tiro i li dono la mà al company, llançar amb una bola i amb l'altra mà portar un altre objecte, agafar-ho a l'aire, sí, depenent del nivell i dels nens que puguem tenir. I aquí acabar de finalitzacions, passem al vot i més o menys una miqueta el mateix. Quins són els aspectes que considerem vot? Bueno, mirar, per jo el fonament més important que hem de treballar amb els peques, aprendre a mirar. Sí? Jugar amb ritmes, que aquest vot sigui tens i controlat, la mà que no juga, sí? La mà que no vota, que siguem explosius, sí? I també fer-ne ús de la mà llunyana de defensa. Què busquem? Doncs molt bé, el que dèiem, aprendre a mirar, reptes de tacte de pilota, perquè són importants després a l'hora de controlar i dominar aquesta pilota, jugar en diferents velocitats, treballar amb dues mans, sí? I al final el que ens passa més a escoles i preminis, que és jugar a camp obert. Val? I a partir d'aquí, doncs veure algunes tasques que ens pot ajudar a aixecar el cap, imitar un company. Nosaltres jugàvem a un col·le que vaig estar, al joc de les lianes, sí? Que jo anava botant i havia d'anar agafant una pica o una altra i anar canviant de mà, com si estigués a la selva. Un altre que ens agradava molt era el túnel del terror, que jo els hi tiro pilotes, fitballs, cons lliscant per terra mentre els jugadors van botant i han de travessar aquest túnel sense que els objectes el toquin. Val? Això a nivell d'aixecar el cap. A nivell de tenir vots tensos i controlats, un molt divertit era que es posin a votar a sobre d'un banc mentre van caminant sobre el banc i voten a terra. Sí? Això els obliga que aquest vot, sí, hagi de ser més tens perquè t'hagi d'arribar a la mà, perquè tu estàs a més alçada. Un altre és fer un vot amb una mà, passar per sota la bola i quan ja estàs a l'altre costat, fer un vot amb l'altra mà i donar seqüències d'aquestes.
fer servir guants per tot això crec que és molt productiu. I llavors, un que vaig jugar l'altre dia, perquè al final també això també va de copiar i aprendre coses i el per què, penso que et pot ajudar molt a fer alguna competició amb piques i haver-hi de posar cons de colors a sobre. Val? I si seguim una miqueta, exercicis perquè els nostres jugadors puguin, o jugadores, siguin una miqueta més explosius a l'hora de reaccionar i atacar la cistella a través del bot. Bueno, el d'agafar-se per la cintura, aquest que intento dibuixar-vos aquí, que potser sigui una miqueta difícil d'entendre, però hi ha un jugador amb pilota botant i darrere hi ha un jugador que li aguanta una bola a l'esquena amb la seva mà. I el de davant ha d'intentar aconseguir que la pilota que té a l'esquena toqui a terra, sí? I el de darrere ha d'intentar sempre tenir-la enganxada a l'esquena del jugador. Bueno, penso que són treballs que poden ajudar a canviar aquests ritmes, a sorprendre, que al final són tan necessaris quan juguem amb el bot. Després, a nivell de ritme i alçades, a veure si vol... Vale, perfecte. Doncs, bueno, caminar sobre un banc, fer un bot a baix, un bot a sobre, un bot a l'altre costat, utilitzant les dues mans, fer botar diverses pilotes, i aquests dos d'aquí baix, que al final que es, jo li marcava que l'espai vermell aquest que és que el terra crema, sí? I jo és com si passés per sobre el foc i m'obligava a picar els peus i tenir el bot separat per després poder-lo llançar més endavant. No igual els rius, que les quals són aigua i sobre d'elles no es podia botar. Doncs, bueno, anar inventant aquestes històries com intentàvem marcar o explicar al principi amb el de la vida és vella. Val? Després, una miqueta, el tema de la mà lliure, diferents exercicis per treballar aquesta mà, llançar-li diferents objectes mentre boten, pilotes de tennis, de ping-pong, que la puguin agafar, amb el cercle, mentre jo vaig botant amb el cercle, passo la bola per dins el cercle i en canvio de mà al cercle, jugar el típic joc de matar que els encanta tant als nens, de mata conills, bueno, doncs intentar apartar aquestes pilotes d'espuma que et puguin tirar, o inclús jugar, que també seria un treball de punteria, que algun jugador amb pilota d'espuma intenti tocar la bola i jo la protegeixi. Val? I són idees que penso que poden servir per treballar aquesta mà lliure. I per últim, del bot, sí? Bastant important d'ensenyar-los això. Al final, el túnel que comentàvem abans, per això també serveix molt per fer ús d'aquestes mans, quan pots fer un objecte i apartar-lo amb una mà i passar per l'altra, doncs donar-los aquest feedback i aquesta indicació perquè ells puguin expressar-se aquí dins d'aquest túnel. O el típic, que segur que l'han fet tots, de jugar a robar pilotes, que algun en pugui tenir dos, bueno, mil idees que se'ns puguin acudir. Al final, robar no sé si és tan important, però aprendre a començar a donar aquest desig de tocar pilota. Vale? Perquè així a tots els jugadors ens obliga a protegir, a canviar direccions, etc etc. Val? Després, si tornem a ser una miqueta el que teníem, vale? Perquè no ens perdem el fil del mapa, vale? Doncs anem una miqueta al passe. Val? I a partir d'aquí, què considero jo important? El que us deia, per jo mirar és la clau de tot. Jo me'n recordo que l'últim premini que vaig entrenar encara m'ho expliquen avui en dia algunes que són preinfantils, sí? I els hi explicaven als papis de que què he fet avui, he mirat molt. Bueno, doncs fantàstic, penso que aquí és la clau de tot, sí? Tenir aquestes mans preparades, jo els explicava a les peques que havien de ser supermans per córrer per davant, vale? Doncs a nivell de generar tasques que ens donin tensió i precisió, que busquem diferents opcions de precisió amb aquestes finestres que després són molt importants per passar, aprendre a donar-los direcció, sí? I aquí l'últim, que és un tema que potser són més exercicis, seria més difícil incloure-ho dins un treball per estacions, però que penso que és interessant que en un moment o altre, potser començant el parc d'atraccions de la passada, es pugui fer un joc o un altre. Val? Què busquem? Doncs busquem això, mirar, treballs de precisió, tensió i
variar, que ells experimentin el màxim de coses possibles. I a partir d'aquí mirar algunes tasques. Què és important? Doncs, bueno, caçar frisbees. Els hi encanta. Sí? El típic joc de que un jugador té una pilota, la tira cap a dalt i el seu company li passa la bola, li retorna i ha d'agafar la bola que havia tirat cap a dalt. Una altra que jo m'encanta i que serveix molt per qualsevol element dels que m'ha anomenat anteriorment del passe, sí? De jugar a tennis. Al final, jo intento fer el punt, sí? Amb la bola de bàsquet a botar a l'altre camp i jo jugo que només la poden agafar amb una mà. Si veiem que és molt complicat, doncs que la puguin agafar amb dues mans i han d'intentar fer el punt a l'altre camp com si juguessin a tennis. Després, a nivell de tensió i precisió, bueno, tirar conos, pilotes, objectes que puguin estar sobre alguna superfície, jo ho feia amb bancs, si teniu algun altre material que pugui servir, penso que és interessant. El joc de xocar les pilotes, sí, que una parella ha aconseguit fer 10 passes i l'altra parella intentar caçar al vol la pilota que s'està empassant l'altra parella. Dos jugadors, cadascú amb bola, un tira la seva pilota en l'aire, l'altre l'ha de tocar. Sí? Si teniu, no sé, hi ha molts pavellons que teniu una cortina grossa, doncs és un bon moment que un tira la bola a l'aire i l'altre sobre bot, i intentar tocar aquesta pilota que li ha tirat el company. I no se'n va lluny perquè al final reboten contra aquesta cortina. Per seguir, temes de donar-li direcció a la bola, doncs, bueno, el que dèiem, el tennis serveix per tot. Jugar al joc del frontó contra una paret, com si fos el tennis, però en frontó, el mateix joc que hem plantejat abans perquè els obliga a estirar aquests braços i a ser precisos amb aquest passe i donar-li una bona direcció. El tema de les mans diana, sí? Jugar, posar un cercle, per exemple, cercle de mig camp, a mitja pista, posar un aro i jugar a intentar fer punt, com si fos el tennis que també tenim a baix, però que m'obliga a poder-me moure, jugar mentre voto, sempre la pilota ha d'entrar picada dins del cercle. Bueno, penso que són jocs que ens ajuden o estacions que ens poden ajudar a tenir aquestes mans preparades. Vale? A nivell de finestres, llançar-los aros per terra, rodant d'una manera o d'una altra, una miqueta a l'aire, perquè hi puguin passar una pilota, això els encanta. Crear, per exemple, un típic el joc que segur que han fet tots o que el tenim molt al cap, de que dos se l'intenten passar sense que el mig el toqui, però reduir-ho en un espai, inclús si pot ser posar-hi com unes parets perquè hagin de precisar millor amb aquests passes. I torno a repetir, no és per ser passat, però el tennis... Això em sembla un joc que també t'obliga a buscar els millors espais i més si ho jugues amb dobles i cada vegada ha d'agafar la bola un, sí? I això t'ajuda potser a buscar millors finestres d'on passar, sí? O tirar per aconseguir el punt. I per últim, que és el que us deia, que jo ho considero bastant, no sé, són dos jocs importants, potser per abans de començar el parc d'atraccions del passe o al final, és el bàsquet mataconills, que hi ha un equip que són els que tenen les pilotes grogues, que són pilotes d'espuma, que poden matar el jugador que té la pilota de bàsquet i els altres han d'intentar fer cistelles sense que els cacin. Si els cacen, canvien els rols, val? I jo ho jugo amb que els jugadors que tenen pilota de bàsquet no poden votar, val? I és com un partit de bàsquet, però els defensors tenen pilotes d'espuma per matar conills, val? I és ajuntar dos jocs. I és un joc que els encanta molt i penso que obliga els jugadors a ajudar-se, a mirar moltíssim sense que tu els hi hagis d'explicar tots aquests aspectes. I després un altre, que és cada equip té una pilota, els blaus tenen bola, els vermells tenen bola, i no guanyo si no robo la pilota de l'altre equip. Vale? He de mantenir la meva i he d'intentar robar la dels altres. Val? I aquí amb el del passe acabem i anem a l'últim. Sí? Que ja m'estic fent pesat, crec. I anem a una cosa que segurament molta gent que jo conec et sorprendrà, que xerri de defensa, quan hi havia anys a Premini que no feia res de defensa, però bueno, crec que
que he reflexionat, he canviat i m'agradaria proposar coses que al final he fet d'una manera o d'una altra i que penso que ens ajuden a començar a inculcar una sèrie de coses als nostres jugadors, com és agilitat de peus i de mans, aprendre a utilitzar el cos, no tenir-ne por, aprendre a tenir una lluita neta, sí, i un desig de pilota. I què busquem? Doncs, bueno, busquem ganes de pilota, tirar més cops que ningú, perquè al final un nen petit ficar el bàsquet és una de les seves millors experiències, és el que més il·lusions hi fa. Doncs, bueno, si més ganes de pilota tenim i més vegades podem tirar, més opcions tindrem de ficar, i intuïció i anticipació. Val? I a partir d'aquí una mica resum de estacions, aspectes que podríem treballar, doncs, per tot aquest tema d'agilitat de peus. No sé, l'altre dia també ho veia per internet, per un tuit, sí, de treballar amb cercles, vas botant i l'has de saltar, et podria, no sé, inculcar com si els salts que puguis fer d'anar al rebot, mentre l'aro va rodant, intentar treure un peu, passar-lo dins aro i treure'l, passar-lo dins aro i treure'l. Exercicis com si juguessin una porteria i que s'han de fer un passe picat amb la pilota. Bueno, hi he de defensar la meva porteria perquè no em marquin gol. Qualsevol treball d'escales, però no escales per fer, sinó introduir-hi una pilota i que puguin anar fent coses. Per exemple, un peu a cada esglaó mentre em vaig tirant la pilota amunt i avall. Mil idees que se us puguin acudir. Fantàstic per generar totes aquestes situacions d'agilitat de peus. Sí, esquivar pilotes que em puguin tirar mentre jo estic en un cercle de conos o tocar cons de colors botant o sense botar. Bueno, idees que ens podríem fer, crear estacions on treballéssim en alguna l'agilitat de peus. Vale? A nivell de mans... A veure... Vale? Doncs, bueno... Mantenir moltes pilotes botant i potser, ostres, tenim una estació i podem tenir tres nens per estació. Doncs, ostres, els hi posem 8 pilotes i que els hagin de botar el màxim possible, que cap es pot quedar a terra. També treballs d'escales, però aquí incidim molt. Per exemple, jo faig escales i vaig passant una pilota i tinc les mans preparades. I incidir també, encara que seguim fent treball de peus, de donar-li molta importància a les mans. I aquest és un altre joc, bueno, una petita estació molt semblant a la que dèiem abans. Jo estic votant i sí, estic al mig, he d'anar per tant pilotes que em poden tirar i a la vegada doncs, intentant a tocar un cono sense que els de fora em puguin pillar. Bueno, són idees de jocs que et fan moure, que et fan estar ràpid amb les mans, ja sigui per anar a tocar un con, per escapar i per treure una pilota. Ús del cos. Jo m'agrada molt xerrar de què ha de ser una paret, el del jugar al joc de les porteries, però amb un futbol, i jo l'he d'aprendre a parar amb la panxa. El futbol va picat, inventar-se que moltes escoles tenim porteries de futbol sala o handball, doncs, bueno, lligar-hi dues cordes i intentar marcar gols per aquest espai que teniu a les línies negres, doncs, i que jo el pugui parar amb el cos. I per acabar... Lluita i desig, que al final són coses típics, jocs de mil varietats d'inici, de veure qui es queda una pilota o una altra. Sí? L'entrenador tira una pilota dintre un cercle i hem d'aconseguir que ningú la pugui agafar i que si la pilota s'apropa als que són tòrics defensors la puguin agafar. Tirar pilotes de mil maneres diferents per veure qui primer l'agafa i generar una acció de tir o no, el que vosaltres considereu. Val? I, per últim, aquest desig de pilota. Pues, bueno, jugar al joc del mocador amb diverses pilotes i pot ser diferents colors per treballar diferents estímuls, perquè no només hi hagi dos nens que participin, sinó que en puguin sortir tres o quatre a la vegada i jugar-ho. Sèries de colors i veure qui agafa primer la pilota guanya. Sí, i pot tenir opció de tirar o no tirar, el que vosaltres considereu. Jugar amb una o dues pilotes i intentar-se anar robant, com dèiem a l'exercici abans de vot, que penso que també indueix molt o porta molt a que
a que pugui robar i anar a tocar pilotes i tenir desig de recuperar-les, i un altre que per ells també és molt divertit, que és tirar pilotes sobre colxonetes d'aquestes que no els hi faci por o que es puguin tornar entre cometes fins i tot bojos per llançar-se en planxa i a veure qui la conquista primer. Vale? I ja per anar acabant, que sé que és bastanta informació, sí, tot això ho penjarem i espero que us pugui servir i pugueu navegar i demanar mil i una coses, el que necessiteu. I per tancar-ho, considerar lo important que és observar. I ho lligo amb el que veiem al principi de la vida és vella. Observeu per analitzar què està passant i per seguir creant. Sí? Al final, mirar els ulls dels nens. Si aquests ulls brillen com brillaven els de la vida és vella, crec que anem ben encaminats. Els tenim enganxats, com dèiem abans, i la nostra feina i la nostra il·lusió que els intentem transmetre crec que és bona. I aprenem a escoltar-los. Sí? Potser també lligar-ho un poc amb el que dèiem abans de la història de creativitat. Escoltem-los, mirem-los perquè ells s'expressin i ens facin ser millors entrenadors. I per jo, ja quasi acabant, el més important, santa paciència. Sí? En aquest món que ara vivim de la immediatesa i que els nenes i nenes tenen tot o la majoria tenen les coses quan ho volen i el més ràpid possible, doncs, bueno, no sé, us volia compartir aquesta frase que l'altre dia hi pensava, i és que tinguem clar que com a entrenadors acompanyem els nostres jugadors un petit període de temps, sí? I després els hi vindrà una altra etapa i et seguiran desenvolupant. I a vegades, sí, és molt senzill comentar-ho i és molt complicat fer-ho. Però, no sé, jo us convido que els hi doneu el que els heu de donar. És una etapa, per suposat, per fer molt, ja ho heu vist, que ens podem tornar bojos de fer coses, però no volem córrer. Vale? I és una miqueta una reflexió que us volia compartir. Jo els puc entrenar un any, però després vindrà un altre, i si jo he fet moltes coses, tot i que tingui la sensació que no surten, sí, ja veureu com després, amb paciència, les coses acaben sortint. Val? I per últim, us comparteixo que això ja ho mirareu després, llocs on jo agafo idees, sí? Tant sigui de pàgines d'internet, d'aixons de Twitter, sí? I d'Instagram, que sempre hi ha alguna cosa. Sigueu bons copiant. Busca el perquè del que facis. Jo puc copiar un exercici que molts dels que heu vist aquí segurament són d'un altre lloc, alguns pot ser inventats, però tingueu clar per què ho voleu fer, que és com jo us he intentat estructurar tot. Val? I per últim, més important que mai, sigueu uns friquis amb això, que el vocabulari sigui el més proper als vostres nens. Adapteu, transmeteu i arribeu als vostres nens. Ajudeu-los, sí, coneixeu-los, mireu-los molt, observeu-los com d'abans, sí? Però sigueu capaços d'inventar-vos les vostres històries. No sé, l'altre dia en el col·le on treballo fèiem una estació de bàsquet i el cono era un gelat i posaven la pilota a sobre i així feien el gelat i el jugador havia de venir corrents i saltar i trepitjar dos cocodrils i fer una entrada. I els nens estaven encantadíssims. Bueno, intentem trobar aquest vocabulari, aquestes coses per enganxar-los. Val? I per últim, res, donar-vos les gràcies i compartir aquesta frase, que al final me la va fer conèixer el Joan Cortés quan vaig fer el curs jo d'iniciació fa uns quants anys. I que és una frase del Ricard Casas, que diu que aquesta feina és molt difícil, has d'anar-hi al límit, has de deixar-hi tot el que tens, has d'estimar-la, has de buidar-la i has de sentir-la. Sí? Que millor que poder entendre aquestes coses i, a més, donar tot el que nosaltres tenim pels més petits quan comencen per il·lusionar-los i que els hi encanti el bàsquet. Res més.
quasi he fet el meu rècord de no xerrar una hora seguida. Per tant, espero que us hagi pogut agradar. Segurament he anat molt ràpid en moltes coses, però també ho he fet pensant en que això pugui quedar penjat i que tots hi pugueu navegar. I després, si necessiteu un correu meu, jo us el felicitaré, us el deixaré, i que em pugueu escriure per comentar qualsevol cosa d'alguna tasca o d'una altra. I ja està. Res, que molt agraït d'aquesta oportunitat i espero que hagi estat entretingut i que us hagi servit per donar volta a les coses i per seguir creant-ne d'altres. Val? Res, Álvaros. Moltes gràcies, Joan. Tot teu. Deixo de compartir. I m'acabo. Abans de passar les preguntes que veig mans aixecades, felicitar-te. Ja, bueno, tu i jo ens coneixem de fa molts anys. Jo sabia que sortiria bé, però realment és just el que demanàvem, no? O sigui, primer, que felicitar-te perquè els que et veiem treballar cada dia tenim la sort de veure que aquesta frase que has ficat aquí al final del Ricard la portes, l'exemplifiques com ningú. Vull dir, il·lusió no et guanya ningú. I els ulls que parles dels xavals se'ls hi veu i totes les tasques originals que proposes. Vull dir, realment és una passada veure el microclima, el micromón que aconsegueixes crear una mica les sessions, que bàsicament és el que demanàvem i el que volíem portar aquí, no? Alguna idea concreta, però més enllà de la idea concreta de la contextualització que ens ha fet amb el parc d'atraccions, no? El poder desengranar cada fonament, quines són les coses importants, les que nosaltres hem de saber, que no cal que les sàpiga el nen, que només les hem de saber nosaltres, i aquestes coses importants, com portar-les a la pràctica dins del seu món i la seva realitat. Crec que el document és una passada i bueno, doncs el poder-lo tenir penjat aquí segur que ajuda molta gent, Joan, més enllà de la gent que ho hagi pogut veure avui. I res, que moltíssimes gràcies. Que ja t'ho passaré i ja saps que penjat i que hi puguin navegar, perquè al final és un geniali. Si s'ha de retocar alguna cosa, que també pot passar que algun moment hi hagi algun error i algú el troba, doncs que no passarà res en dir-ho, o si inclús es poden afegir coses, que benvingut serà, no, Álvaro? Per tant, i tant. Que qualsevol cosa que es pugui modificar, que ho diguin, que encantats. I tant. Bueno, Joan, si et sembla, passem a preguntes, vale? Dispara, vinga, va. Soc bastant novell amb això, però he vist alguna mà aixecada. Si us sembla, algú dels que hagi aixecat la mà, que directament es tregui el micro, please, i dispari. Hola. Va, si feis preguntes, no xerraré una hora. Us intentaré fer més ràpid, va. Han desaparegut les mans que teníem. Sí, hi havia dues mans, ja ho he vist, també. S'han pirat. Va, jo en faig una. Vinga, Carol Gorka, som-hi. Ostres! Et demanaria el teu top 3 d'exercicis. Un ens ha quedat clar, que és el tennis. El tennis ha quedat clar. Però a banda sí, del tenis... Sí, exacte. Jo quan era jove jugava a tenis. Top 3. El tenis ja me l'has afegit tu, per tant, els altres dos. I us vaig explicar una tonteria que crec que és que també és important. Jo, és de tirar damunt d'un trampolí, els hi encanta. I l'altre que jo m'encanta és la cistella doble. Sí? Vaig molt al tir perquè jo també m'he tornat molt boig analitzant aquestes coses, però jo tenis, cistella doble i trampolí. I el trampolí, perquè veieu, sí, en peques l'he treballat, però l'any passat tecnificava una júnior i perquè era molt robusta amb el tir, fèiem 3 sèries sobre 3 tirs a sobre el trampolí i després baixàvem a baix a tirar. I va acabar trobant-se còmode, sí? I el seu tir va millorar. Després hi ha nenes que jo en preinfantils ho he fet això i en Iñaki ho troben, digueu-li, avorrit. Però bueno, elles no se'n donen compte i al cap d'un cert temps, que és aquesta paciència que dèiem, el seu tir canvia i mola molt veure-ho. Sí? El que passa que això també és les experiències, anar-ho veient, etcètera, etcètera. Però això, Gorka, tenis tercer, segon trampolí i primer cistella doble de 700 exercicis que hi havia. Molt bé. David Gómez, veig que tens la mà aixecada. Bona tarda. Bones, David. Digues.
A veure si et sentim, que no et sentim. Ara. A veure? No. Ara no, sí o no? Ara sí. Sí, perfecte, David. Dispara. Sí? Vale. No, dos coses. Una és que, bueno, els exercicis estan sempre pensats pels nens, però crec que també són vàlids per infantils i cadets, perquè a vegades pensem que deixem de ser nens amb 10 anys i, bueno, jo estic fent exercicis per coordinació i per tir i per tot això. I si passa amb pipa. A vegades parlem d'escola, però no ha de ser tampoc una escola, no? L'escola sempre. I bueno, si no sé si tu has trobat que de fer exercicis amb nens més grans i si ho rebutgen o si no ho rebutgen. Bueno, un poc, sí, gràcies, David. Un poc era el que comentava ara. No ho sé, també després aquí tu pots intentar fer una tasca o una altra i has d'observar com ho perceben ells, perquè realment els hi serveix. No ho sé, jo que del futbol, de que em tiris tu una pilota i jo amb el futbol te la torni, per tu anar amb les mans superpreparades per caçar aquest tir, em sembla molt guai. L'altre dia el feia amb nenes grans, amb dos pilotes de bàsquet, i sense jo explicar-los, també m'interessa molt la que xoca amb la seva pilota, la que li tiren, és com si estigués treballant energia que jo li dic per aprendre a passar, saps? Bueno, has de trobar aquest punt, quin exercici, no sé, jo aquest dels malabars de tirar-se dos pilotes, amb tres no ho he provat perquè jo sóc bastant negat en fer malabars, però amb dos pilotes i quan de cop i volta en caces una i tires, bueno, has anat trobant quin exercici et pot anar, i el que et deia abans, el del trampolí. Mira, en aquesta jugadora que vaig tecnificar li va anar de luxe, o aquesta sensació vaig percebre jo, i ella estava encantada. Joan, avui tira'm amb el trampolí. Bueno, no ho sé. Has de trobar, mirar-los, xerrar amb ells, perquè al final, si són un poc més grans, crec que va un poc per aquí. I una cosa, Joan, tu ets partidari de les ulleres aquestes de restavisió? Ostres! Igual que he posat els guants de plàstic aquests de... Mira, en el mini del meu club, una entrenadora, la Eva Nieto, que les està utilitzant bastant. Ara no ho recordo perquè fa dies que no ho han comentat, però xerren molt i no sé si hi havia un entreno a la setmana que sempre el feien amb aquestes ulleres. Després, bueno, no ho sé. Jo crec que són elements. Pot ajudar a fer-ho sempre? No ho sé, jo no som partidari. Però de tant en tant, igual que aquest par d'atraccions, sí? És el que et deia, el pots anar fent cada 3 setmanes, cada 4, després d'haver treballat un fonament. Bueno, has anat trobant aquests moments. Clar, fer una estació amb ulleres, per exemple, no? Exacte, correcte. Podria estar guai, sí, sí, 100%. Veus, ja és una cosa que podria afegir, les ulleres. Ja saps, ho piques. Exacte. Sí, Joan, i molt bé, m'ha agradat moltíssim. Gràcies, David. Més. Vale, alguna coseta més, exacte. Mira, jo tinc una pregunta, Joan. A veure. Pau, què fas, fas quan trobes aquest joc, en el teu cas de deixo que el tenis, que els nens els tornen bojos, els veus brillar els ulls, llavors arriba cada sessió d'entrenament i et demanen, Joan, volem fer tenis. Sí, a vegades passa, mira, l'altre dia el vaig fer al PDP. Fem unes rutines de passe al principi de tir i vaig aprofitar i vaig dir, els tios estaven flipant i els encantava. Bueno, i a més havíem fet alguna reflexió a nivell de valors del tenis, que crec que també és important lligar totes aquestes coses. Però sí, 100%, no ho sé, quan ells t'ho demanen és que has tocat una tecla. Igual que és el que quan et posava aquell piano, que has començat a tocar tecles, que són les tecles dels punts claus de cada fonament. Ostres, doncs aquesta tecla de que els nens et demanin això, xapó, que l'has de fer uns quants dies seguits, doncs bueno, fas uns quants dies seguits i si cal un dia muntes un open, un gran slam, si fa falta, m'explico? I poses a cartolina i fas el gran slam. I ells encantadíssims.
No sé si t'he contestat un poc o té el... No, sé. no, sí, sí. Bueno, és aquesta sensació de que trobes alguna cosa que els encanta, sí. Però llavors ells te la demanen pràcticament cada dia i et bueno, trobes amb el... Bueno, que de tant han d'aprendre que no... Han d'aprendre no altres coses i aquí tot, jo crec que també, Pau, hem d'aprendre com a entrenadors a potser anar fent modificacions sobre aquestes coses. Saps? No ho sé, doncs, juguem a tennis, però, ostres, me la passes i jo rebo i ataco. No ho sé, saps? Me la passes per sobre la ret i ja introdueixes una cosa nova. O si estan amb el trampolín o tot el dia volen fer la cistella doble, doncs, bueno, en lloc de posar la cistella doble hi poses un cubo a sota o el que sigui, no ho sé, saps? D'intentar anar creant modificacions perquè ells tampoc s'acostumin a sempre el mateix, i aquí és un poc lligat a el que deia de ser creatiu, saps? D'anar-los enganxant per aquí, per allà, de crear coses, etcètera, etcètera. Sí? Més o menys? Merci, Pau. David, té la matxacada. Hòstia. Jovellar. A veure. Què dius? Jo et volia preguntar per idees de materials alternatius de baix cost que puguin utilitzar-se per dur a terme tots els exercicis que proposes, entenent també les realitats de molts clubs que tenen moltíssims exercicis amb els que has explicat, fa servir mil històries, no? Que potser les realitats de molts clubs no tenen a l'abast tot aquest material. 100%, David. Sí, mira, al final jo he viscut experiències de bàsquet a diferents col·les i tenia tots aquests, o tenia en part aquests materials que he posat. En el club on he estat sempre, el que tenia m'he anat reinventant. Després hi ha hagut menys material o més. A vegades m'he comprat jo unes taques per tenir-les i al final, en el club on estic, a vegades cadascun acabava duent la seva petita motxilla de material. Però, no sé, a partir d'aquí és que, no ho sé, m'ho invento. És com si agafes una revista o un diari i fas boles de paper perquè mentre botes les puguin agafar, en lloc de tenir altres pilotes. No ho sé, jo crec que si li donem una volta, per suposat, les realitats a nivell de material, i perquè al final hi ha coses molt cares, no ens enganyem, però crec que si li donem una volta... Sí, podem trobar solucions a tot, saps? No ho sé, el de les lianes, clar, si no tens piques, doncs, bueno, pots intentar fer una altra cosa, encara que sigui agafar-te a una banda o caçar una cosa o una altra, no ho sé, o tocar pilotes que et puguin tirar, no ho sé, t'has d'anar inventant amb el que tinguis, robar cadires del bar del club on t'estàs perquè no en tens, no ho sé, saps? Jo crec que va un poc amb aquella idea d'aquella bombilla de pensar, entenent 100% i sent conscient, i està molt bé que ho hagis dit, que és impossible disposar de tot aquest material. Però bueno, jo crec que també si es conviden els clubs, que desconec totes les realitats, si jo aposto per fer això i enganxo a molta gent, pot ser que amb material sí que li puguem donar un bon ús. Però, bueno, aquí també has de ser conscient de lo que necessites, lo que no, i no demanar per demanar, per exemple, saps? Però crec que a nivell de xerrar amb els clubs com a entrenadors, via coordinació, doncs pot ser una proposta interessant de tenir un petit material perquè ens servirà l'escola de bàsquet primer i tal per fer-ho. No sé. No sé si... Merci, jo crec que ha d'anar per aquí. A tu, David. Imaginació al poder, tu. I felicitats per la xerrada. Gràcies, David. Joan, et llegeixo una que han posat per aquí al xat, del Miqui Castillo. No sé fins a quin punt. Veiem si t'agrada. Ens copiarem PortAventura a Santpedor, però amb illes del món. El món seria el bàsquet. L'illa de Menorca, quin gest tècnic podria ser? Hòstia. No puc dir tonteries, no? Ara per aquí... Silla de Menorca, quin gest seria? Buah, el mirar, perquè al final tothom ve i està encantat amb Menorca. El gest tècnic de mirar, que per això és superimportant. No sé si t'he contestat, de Miqui.
però si no, ja quan ens veiem per ses pistes ja farem unes reflexions d'illes i de més. Molt bé. Aixeca la mà iPhone de CC. Endavant. CC. Bona tarda, Joan. Bona tarda. Bones. Carles Carnicero a l'Habla. Ostres, un altre menorquí. A veure. Primer de tot, enhorabona i gràcies. Molt interessant i molt didàctic, la veritat. Pregunta. El tema del tir. Vale? Vale. El tema del tir. Ets més partidari, per exemple, escola pura, parlant d'escola pura, nens de 6 anys, 7 anys, d'anar incidint molt en el tir, és a dir, incidir vol dir anar corregint, que si flexiona, que si el braç l'has de posar així, tot el tema de la tècnica del tir, o més partidari de que ells a poc vagin descobrint quina és la seva la tècnica real o sigui, propi descobriment. Exacte. Partidari amb 100%, primer en la paraula paciència. Sí? Perquè cadascú, al final, hi ha uns punts claus del tir, que són els que jo us he intentat exposar. I a partir d'aquí, cadascú es fabricarà el seu tir. I si vols dir, la seva mecànica. ¿Vale? Però jo som molt partidari de crear-los de cada cosa una història. Per tant, jo incideixo en petits molt en que siguin granotes a l'hora de tirar, en que no tinguin accidents. És a dir, si tu ets, els teus peus són uns avions, tu quan t'enlaires i tornes a caure, caus d'una manera estrafolària, perquè ens entenguem, tens un accident. I jo m'agrada jugar per aquí, saps? Que ells vagin descobrint i que ells sols, ostres, ara he tingut un accident, ara no. Ara m'he quedat i m'han fet una foto superguapa. Ja estic incidint en aquests detalls, però d'una altra manera, apropat a la seva realitat. I crec que és aquí que no hem de voler córrer, perquè al final les nenes van creixent, es van desenvolupant, i si comencen a tenir aquestes cosetes, hi haurà un dia que ens sorprendran i diran, mira, ostres, ara de cada cop sembla que està tirant millor i després dirà, ostres, aquest és que ja no se'n recorda de fer res. Bueno, perquè ha crescut un centímetre i el seu cos s'ha d'adaptar. Paciència. Jo vaig més per aquí per apropar-ho en el món dels nens. Vale? T'he contestat, Carles, un poc, si no? Suposo. I tant que sí, i tant que sí. Vaig per aquí. Anar guiant-los a poc a poc i anar, exacte, anar observant. Correcte. Brava. Una abraçada, Joan. Gràcies. Fantàstic, Carles. Moltes gràcies. Jordi Lorca, tens la matxacada. Endavant, com vulguis. Hola. Hola, Jordi. En primer lloc, felicitats per la xerrada. M'ha interessat molt. Gràcies. Se m'ha obert tot un món, perquè jo he entrenat molts anys. Bueno, també he estat ajudant de seleccions catalanes i tot això. Això ja fa 10 anys. I ara que tinc el nen de 6 anys, no? Bueno, no havia entrenat mai a escola de bàsquet, en definitiva, no? I m'agradaria preguntar-te, com planifiques una temporada d'escola de bàsquet? O per fonaments ho fas? O sí. Com... El que has vist, tot i que no sigui la temporada un parc d'atraccions, però tots aquests fonaments, jo crec, sí, digue-li fonaments, crec que és el que més han de conèixer, començar a palpar, començar a tocar, començar a veure, començar a experimentar, crec que són totes aquestes coses. Després podíem entrar, Jordi, en una discussió, ostres, per jo és més important el tir. Per tu pot ser el bot, per fulanito el passe. Jo també li dono molta importància a mirar. Tu després els percentatges dins d'entreno a l'hora de planificar que li pots dedicar més a una cosa o una altra, cadascú serà l'entrenador que vulgui ser, veurà quins jugadors té i que els hi falta més o menys, però jo som partidari d'anar per aquestes 5 branques que jo he presentat, que potser en podríem fer una altra, sí, les arrencades, no ho sé, però també dependrà molt del nivell que puguin tenir els nens i tampoc sense ganes de córrer, saps? Perquè al final, i si fan passos, bueno, doncs vale, doncs ja ho corregirem i segurament apremin i incidirem més. M'explico un poc? Sí, però d'alguna manera ho fas de forma cronològica? Fas de...
primer una i després l'altra? No sé què dir. També a vegades, no sé, això també crec que t'ho dones experiència d'anar observant i veure, ostres, ara potser estem més peixos amb això o estem més peixos amb l'altre. No sé, al final, tir i bot, sí? Crec que són el que més m'interessa presentar tot d'una. Després, les finalitzacions d'una manera o una altra, perquè també al final també són un llançament. I el tema del passe, al final, és precisió i mirar. I tot el que siguin coses de... Després potser ja començaré a afegir totes aquestes coses que hem intentat involucrar com a defensa, saps? No sé, jo, si me demanes la meva opinió, potser ho faria. I ho he fet així i ho seguiria fent d'aquesta manera, però sempre disposat a mirar i si he de canviar, el canvio. Al final, les planificacions també estan per això. Però si tu tens una base, et permet anar tocant. I una segona pregunta, si se'm permet. I tant. El tema percepció ja va lligat a cada fonament, diguéssim, no? Que ara que és important, doncs, sí, superir diferents situacions en què la percepció sigui de tot qualsevol tipus, de visió, de exacte, de sí, que hi hagi totalment, tot, que hi hagi estímuls tàctils, sí, visuals, totalment. Sí, tot sí, i això ha dit... Digues, perdó, Jordi. No, que no has fet un bloc concret d'això. Tot va una mica a dosis a diferents apartats. Sí, jo penso que dins de cada fonament, amb aquests aspectes claus que jo crec que són importants, dins d'aquí, cada estació o cada petita tasca que hi pugui haver, hi ha dues aquest element de percepció. Dins d'un exercici tu hi pots afegir un estímul o un altre. Saps? Ostres, estem, m'ho invento ara, estem dos d'esquena i un, quan ens toca en podem sortir. Guanya aquí primer, agafa la bola. Per posar un exemple final, dins de cada fonament anar-hi incluint aquests estímuls, perquè al final el bàsquet és caos i en aquestes etapes més que mai. I ells s'han d'anar desenvolupant amb això i els han d'anar observant què fan. Perquè al final el bàsquet és seu. Sí, nosaltres els hem de guiar. Molt bé. Moltes gràcies i felicitats una altra vegada. Gràcies, Jordi. Bueno, Joan, sembla que no hi ha més mans. Crec que ho podem tancar aquí i retornar-te a agrair la xerrada. Recordar a tothom que això quedarà penjat, que hi podem seguir accedint. Ah, mira, en Raül Laita. Ostres! Què passa, Raül? Com estem? El Raül... Ah, em deixàveu, collons. No té... S'ha de dir una cosa, Álvaro, que el Raül no em deixa fer aquests exercicis en sa selecció. Som-hi, Raül. Escolta'm, Joan, a veure. Després d'aquesta xerrada no podia no entrar ni preguntar-te. A veure. A veure, hi ha un... Dins del mapa, vale, per atraccions, hi ha els cinc fonaments, i sé que no és un fonament, i sé que em diràs, ja sé per on vas, però algú que introdueixi el tema defensiu estaria important de ficar-ho. Jo penso, donem-hi voltes. Vale, guai. És a dir, dins de l'apartat sí, de defensa... Fer un apartat més que sigui tot lúdic com a nivell ofensiu, però que comencin a conèixer el tema defensiu. És que el Raül... Que ens hauríem de plantejar. Clar, perquè el Raül, com que només treballa defensa, clar, és per això. Sí, sí, no, és interessant. És a dir, a part de quina manera, saps, de quina manera podríem introduir això, perquè evidentment que és el procés del procés i ells han d'assumir els fonaments i està clar això. Però trobar un espai on anar-los introduint. Perquè, de fet, els d'escoleta també acaben jugant partits i acaben sí, competint amb altres escoles i familiaritzar-los amb el tema defensiu, jo crec que contra més peques, millor. Sí, sí. És la meva opinió, Sí, sí, és a dir, bueno, dins de l'apartat aquest que teníem de defensa pot ser fer una introducció més acurada perquè ells puguin anar-se desenvolupant i coneixent aquests aspectes claus que dius, sí, sí. Convidar-los una mica, això, no? Jo és convidar. No, tu, en com defenses, estàs 100% clar. 100. Bueno, tu això és molt bé, Moltes gràcies, Raül. Vinga. Vinga, una abraçada. Una abraçada.
Merci, Raül. David, endavant, som-hi. Sí. Joan. Digues, David. Mira, perdona per donar-te una altra vegada la lata. No, aquí és, per això estem. És que estava escoltant el Raül i se m'havia, o sigui, corregut un treball socioafectiu amb els nens. O sigui, treballes molt l'estació, no?, del tir, el passe, tot això, però el tema de cohesió de tan petits per poder crear equip, què? Com ho veus? Clar, aquí jo t'ho lligo amb el tema que deia d'observar. I jo sempre m'agrada explicar que tu quan estàs entrenant a peques els has d'inculcar una sèrie de coses, ja siguin de cohesió, de respecte, sí? I jo m'agrada explicar-ho que si tu observes, se t'obre una finestra i tu decideixes si en aquell moment, m'ho invento, que un jugador li xoca la mà a un altre perquè ha fet un canastón tirant des del trampolí. Tu se t'obre una finestra i tu d'aquí decideixes si actues o no. Si et tires dintre la finestra i felicites aquest nen i ho fas veure a tothom, allò ho reforces. Igual que si és una cosa que no t'ha agradat tant, com que un li tira una pilota a un altre, que pot passar en petits, doncs bueno, tu has de decidir, quan se t'obren aquestes finestres, actuar. I això, clar, dins d'un parc d'atraccions, si ets tu tot sol, si tens diferents estacions, és complicat, però has d'anar observant al màxim. Si, no, si fem estacions, no és per estar i que els nenes vagin fent, no, és per veure aquestes coses, sí? I anar incidint a la mínima. I si s'ha de parar tot, perquè allò és important i és el primer dia, es para i es fa. I 100% d'acord que s'ha de fer. Perquè no, tot, no, no sempre s'ha de fer treballar amb pilota i tot això, perquè jo també faig, amb els infantils, faig treball molt de sense pilota, no? Encara totalment. Que sigui xurrat. De dibuixar a l'esquena i fer el joc del totalment, terreny. I aprendre al final, generar tasques on es moguin, fantàstic. Ah. Que hagin de buscar un lloc on poder recollir una bola, una cosa, una altra, 100%. Com, no sé, jo hi pensava també, jugant, i al col·le on estic, a vegades ho han fet perquè faig extraescolars i fan, en lloc de jugar a rugby, juguen al tocata. Bueno, doncs, també és una manera, pot ser, d'aprendre's a moure's diferent, encara que no sigui exactament bàsquet. Però bueno, ja s'aprenen a moure. No sé, per posar un lligam amb el que estaves dient. Sí, perquè al cap i a la fi jo crec que és més important fer cohesió d'equip, perquè després per treballar és molt més fàcil, que estiguin tots involucrats, no? I després poder fer qualsevol exercici amb pilota o de tècnica que t'ho faran perquè estan, com diria un company abans. Exacte. Si els tens enganxats, és més fàcil, exacte. Doncs sí. Super, David. Sí. A veure si ens veiem aviat, eh? Sí, vinga, vinga, ja ho saps. No, ha de ser un divendres, però saps el que passa? Que ara amb això del grup Bombolla... Quan vulguis. Ja ho saps, això. Bueno, ara sí, Joan, jo crec. Si no m'he deixat ningú ara, crec que és moment de tancar-ho ja. Vale? Joan, moltíssimes gràcies. Si ara et vols, abans de marxar, llegir els comentaris del xat, són bastant xulos, i crec que t'agradaran. Moltes gràcies a tothom per la vostra atenció, per haver estat avui aquí. Recordo que això queda penjat. Ho podeu trobar al Moodle d'escoles, on també trobareu la presentació del Joan, el Geniali, on podreu navegar i bueno, tot això que ha tocat algunes coses força ràpid, perquè també li havíem demanat que no s'allargués molt, no? Que al final ho poguéssim fer en un format, que és el que estem fent, d'intentar reduir-ho al màxim per aquest públic més jove d'escoles de bàsquet que ens veu i que ens segueix i que aquest material sigui aplicable, molt aplicable per ells. Crec que ho ha fet de conya i que realment és el material que buscàvem i el material que volíem. D'acord, Joan? Moltes felicitats i moltes gràcies a tothom. Moltes gràcies a tots i un plaer. Val? Qualsevol cosa ja ho sabeu. Merci, Álvaro. Fins aviat. Que vagi molt bé. Fins aviat.